Bueno, son discursos molt emotius del Pep. Bueno, han començat els dos junts com a entrenadors i bueno, crec que són gestos molt, molt macos i després el Leo el mateix, no? A les gales coincideixen molt. El que passa és que crec que el Xavi ja ho va dir, competir amb el Leo ara mateix és quasi bé impossible i si no estigués el Leo segurament el Xavi tindria alguna pilota d'or. Bon dia.